prats. Passaràs gust d'en Fiel a Sanalla. Canvi, canvi important de temps. El que han tingut avui a les Illes ho poden veure des de Menorca. Amb aquesta entrada de vent de tramuntana que ha mogut bastant la mà cap a aquest sector, ones que arribaven a superar els 6 metres d'altura màxima cap a la boia de Mahó, i tot això també ens ha duit molts més nígols que aquests dies passats i una refrescada molt significativa de les temperatures. Un canvi de temps que tot just comença. Molt bon vespre. A la fi, el canvi de temps significatiu que duíem dies anunciat, ho han notat avui amb aquest increment dels nígols, amb una refrescada que en alguns casos ha arribat fins a 15 graus de temperatura, la diferència entre les màximes d'ahir i les d'avui. Però és que demà aquests canvis encara s'han de fer més evidents. Les pluges s'han de fer més generals, també més generoses, i la coexistència de temperatures baixes en les precipitacions que esperam demà poden donar com a resultat la possibilitat també de neu a bandes altes de la serra de Tramuntana. Tot d'una ampliar amb els detalls, començam repassant les imatges d'avui, que avui són bastant impressionants, també amb aquestes cortines de precipitació que podíem veure, per exemple, a bandes com el nord de Mallorca, a Formentor, amb aquests nígols amenaçadors. No han estat molt significatius els registres de precipitació, però en alguns casos sí que arribava a produir-se algunes ruixades més o manco destacables. També la mà s'ha mogut bastant, ho veiem, des del nord a Cala Mesquida, amb ones que també aquí complicaven aquesta situació marítima, i al capvespre començaven a obrir-se algunes clarianes amb el pas del front, però tot i així creixien nígols que veiem molt bé des d'Esporles mirant cap a Palma. Aquí també al capvespre teníem qualque ruixada. I ja a darreres hores del capvespre veiem bastantes clarianes. De fet, la posta de sol avui ha estat bastant destapada cap a Cala Estanci, però no mos en podem refiar, perquè aquestes clarianes duraran poc. D'aquí unes hores tornarà a aparèixer i demà, de fet, plourà més que durant el dia d'avui. I, de fet, la refrescada ha estat tan significativa que volem comparar amb aquesta taula els valors que teníem ahir amb els que hem tingut avui. Per exemple, en el cas de Lluc, ahir teníem 24 graus i avui 9. Un dels casos allà on ha arribat a 15 de diferència. I altres bandes del nord de Mallorca també estaven en torn dels 26-27, per tant, un dia pràcticament d'estiu durant el dia d'ahir, i avui feia falta agafar un bon abric, només 13 graus en el cas de Muro. Però també a altres bandes, com per exemple a Eivissa, allà on no sol ser tan habitual que refresqui tant amb episodis de tramuntana, de ballar fins a 10 graus aquesta temperatura màxima, en el cas de Menorca i també cap a Formentera, la davallada ha estat significativa. Unes temperatures que, recordem, en vista demà, encara poden ser una miqueta més baixes, que avui un dels factors que facilitarà que puguem veure, com comentava, aquesta neu a la serra de Tramuntana, això sí, a bandes altes. El Meteosat avui indica que aquest pas del sistema frontal que ens ha travessat durant el dematí d'avui, que ens ha deixat poqueta precipitació, i ara estan pendents d'aquestes altres ennigulades que comencen a apropar-se cap al nord i que són les que demà, si pensam, han de ser una miqueta més actives, i les que ens poden deixar algunes precipitacions, pensam en més cara i ulls, més especialment a Mallorca, i Eivissa i a Formentera també pensam que hi plourà a Menorca, però en alguns casos, especialment de Mallorca, aquests acumulats poden ser destacables. De fet, si veiem el mapa isobàric prevista per demà, comprovarem com aquesta situació ve marcada per aquesta entrada de vent agregalat amb aquesta bossa d'aire fred aïllada a les capes altes de l'atmosfera, que incrementarà aquesta possibilitat de ruixades i fins i tot també de calabruix en alguns moments del dia. I en vista dimecres, encara insistim, aquest passadís de vent de gregal que seguirà alterant la situació marítima i seguirà facilitant aquesta possibilitat de ruixades que, com a mínim, fins dijous seguiran ben a prop de nosaltres. Veiem ara el detall. Aquesta previsió, començam xerrant de Menorca en vista demà, possibilitat de precipitacions, cel que durant el dematí estarà molt ennigulat, fins i tot tapat, a partir del capvespre poden obrir-se ja algunes clarianes, però aquestes plogudes que es poden produir i les temperatures fins i tot una miqueta més baixes, pensam demà costarà passar els 13-14, i atenció a la mà, perquè seguirem amb aquesta possibilitat de tenir redols de fins i tot de forta maror o maregassa, amb ones que poden superar els 3 metres, sobretot el dematí, a capvespre millorarà una mica, però encara així tot anirà bastant moguda. A Mallorca, ja veus, precipitacions que esperam que es puguin produir a qualsevol banda d'aquesta illa, fins i tot en qualque calabruixada que poden tenir puntualment, temperatures una miqueta més baixes i la possibilitat de neu. La cota al voltant d'uns 900 metres, per tant, únicament es produiria aquesta neu als cims de la serra Tramuntana, però la sensació d'hivern serà acusada arreu amb aquestes temperatures que, pensam, no han de superar els 15 graus
en el moment que siguin més altes durant el dia de demà. També, al igual que a Menorca, el cap vespre, esperem que sobretot pel nord comencin a obrir-se algunes clarianes. Aquest vent que bufarà en qualcom moderat de tramuntana i la mà que seguirà moguda especialment al nord. I a Eivissa i a Formentera també esperant plogudes durant el dia de demà, el cel bastant ennigulat al dematí, amb aquestes plogudes d'anar fent i temperatures que aquí també pensam no superarem els 14 o 15 de màxima i la mà que anirà moguda especialment al nord d'aquest sector. Una situació marítima que destaca especialment a Menorca per aquestes àrees de maregassa, força del vent a cops de força 5, el vent bufarà en principi més fluixet cap al sud de les illes, però en vista dijous tornaria a incrementar-se aquest vent de gregal que tornaria a bufar en certa intensitat i tornaria a generar precipitacions, vista a dimecres, especialment al nord de les illes, unes plogudes que també seran d'anar fent amb manca o probabilitat que es produeixin cap al sud, tot i que les temperatures ja no davallarien més, però tornaríem a parlar d'un dia d'ambient totalment d'hivern en vista a dimecres. Situació que canviaria ja a partir de dijous, encara en restes de nígols, sobretot el dematí, poden tenir qualque precipitació, tornarà a fer vent dijous, és que el gregal seguirà amb nosaltres i ja la normalització de les temperatures i també de les condicions del temps arribaria en vista divendres i dissabte, quan tornaria a aparèixer l'anticicló. Per tant, ja sabeu, canvi de temps i demà possibilitat de plogudes destacables a bandes de les illes. Tornant demà, que vagi bé. Molt bona nit. I've come home, you've got beautiful soul. If I'm feeling alone, I just remember your song. Eroski amb els productes de la nostra terra.